L'última vegada que la capital de l'Alt Camp va gaudir d'un inici perfecte amb dues victòries consecutives va ser a principis de setembre del 2016, guanyant contra el Cambrils i el Batea. Allò va ser a segona catalana i ara una divisió per damunt millorarà els registres recents si s'emporta els punts del primer desplaçament del curs. La Unió Esportiva Valls va estrenar-se de manera convincent a casa i contra el Catllà amb capacitat per remuntar el 0-1 d'inici. Això hauria de portar una important dosi de tranquil·litat al vestidor que, si fa o no fa, s'assembla molt al de la campanya passada, quan va ser actor fidel de la part alta de la classificació. Tothom ens posa com a favorits, com amb dos o tres equips més, i això de favorits no tenim res. Aquí s'ha de currar el 100% o el 200% cada partit, i la prova la tenim aquesta setmana. Aquí de víctimes ho som tots, i de favorits ho som tots, perquè al final els partits s'han de jugar, i aquí de favorits no hi ha ningú. Al novembre del 2021 els ballencs van empatar sense gols a la gespa del Martorell, pròxim oponent, i que arriba de perdre davant el Sant Feliuenc. El duel al Vilar de la segona volta també va acabar en taules. Enguany sí que han canviat diferents jugadors, han incorporat jugadors de molta qualitat, els agrada tindre la pilota, els agrada fer mal al rival en pilota, i hem d'estar molt seriosos, hem de competir molt bé diumenge, perquè és un rival que ho fa bé. Amb la baixa de Javi Fabra, que va patir un fort cop al duel passat, el Martorell Valls es jugarà diumenge a les 12 del migdia.